Hola, en este vídeo a 9 hores, com es fa per a descarregar un document que haguem elaborat amb el Google Drive o el Google Docs, o com ho faríem per a carregar-lo en el cas que l'hagin fet amb alguna eina, com per exemple l'Excel o l'OpenOffice, com faríem per a carregar-lo. I també, en cas de que el compartim amb algú altre, que mitjançant el Google Drive volguessin compartir el document amb algú altre per a anar-lo editant, com faríem per estar al cas dels canvis o modificacions que s'hi fan. En primer lloc, el que anem a veure és com es fa per a descarregar un document que ja tenim creat. Caldrà que estigui clicat, que és que estigui seleccionat, i fent clic amb el botó de la dreta, una vegada seleccionat, podem escollir l'opció baixa. Quan cliquem aquesta opció, ens apareix que podem escollir les opcions de PDF, full en OpenOffice o fitxer de Microsoft Excel. Preferentment, la idea seria baixar en OpenOffice perquè és més estàndard. Si aquesta opció no ens va bé, llavors amb Microsoft Excel compte perquè és amb la nova versió del paquet de Microsoft, i en cas de que no volguéssim que es modifiqués cap data, el baixaríem en forma de PDF. L'altre aspecte que cal veure és, a part de baixar el fitxer, pot ser que ens trobem amb el cas invers, que seria quan ja tenim un fitxer fet amb un editor de fulls de càlcul, per exemple Excel, i el que volem fer és carregar-lo dins de l'entorn del Google Drive. Llavors el que caldria fer seria escollir l'opció penja i fitxers, on ràpidament se'ns mostra el lloc d'on agafaríem el fitxer per penjar-lo. Una vegada ja tinguem el fitxer pujat, llavors pot ser que ens interessi treballar el fitxer nosaltres sols, o pot ser que el vulguem compartir amb algú altre. Si una vegada l'hem pujat volguéssim compartir-lo amb algú altre, el que caldria fer seria seleccionar-lo i, fent clic amb el botó de la dreta, escollir l'opció Comparteix. I aquí, com ja hem vist anteriorment, podríem agafar i afegir el correu de les persones amb els quals compartim el fitxer. I a la vegada podríem fer-los que foren també els propietaris igual que nosaltres, o que només tinguessin drets per a llegir-lo sense fer res més, etc. També es pot fer això una vegada estem dins del full de càlcul, quan ja està obert. Si anem a l'apartat que hi ha a la part dreta, superior dret, on posa Comparteix, on farem cap a la mateixa pantalla. Una vegada el tenim compartit, el que ens interessarà fer o saber és si hi ha canvis, com podem nosaltres estar al cas d'aquests canvis, perquè és possible que aquest fitxer l'escriga més d'una persona. Llavors, per a estar al cas dels canvis que es van produint, tenim dues opcions. Una és dins de l'apartat Eines, a l'opció Regles de notificació, on aquí podem activar si volem que ens notifique quan es faci qualsevol canvi, quan es faci el canvi en un full concret, nosaltres podem decidir quin, o en un interval de cel·les, o també podem optar perquè la notificació sigui amb un resum diari, o sigui, només un correu al dia, o que rebi un correu immediatament a cada un dels canvis que es produeixi. D'aquesta manera, si hi ha algun canvi dins del full de càlcul,
estarem sempre al cas. I l'altra opció és a través d'eines, protegeix el full de càlcul. Aquí el que podem fer és decidir qui és el que podrà editar el full. En aquest cas només bueno, en aquest cas està marcat l'opció de que qualsevol usuari convidat com a col·laborador podria fer-ho, podria fer canvis. En aquesta segona opció només el propietari podria fer canvis, i en la tercera només els col·laboradors seleccionats a continuació, i que nosaltres aquí posaríem. Ara mateix no som ningú perquè aquí no està compartit amb ningú aquest full de càlcul, però en el moment en què jo el compartís amb algú, a partir d'aquí podria seleccionar, perquè aquí m'apareixeria la llista, les persones que podrien fer-hi canvis. Amb tot aquest conjunt d'opcions ben combinat ens permet compartir els fulls de càlcul amb més d'una persona i estar al cas dels canvis que s'hi vegin produint, ja que el sistema de forma automàtica ens avisa. Cal dir, per acabar, que hi ha que diferenciar clarament el que significa compartir el full de càlcul i l'edició del contingut de les fórmules i les expressions que nosaltres utilitzarem, de el compartir o la visualització del formulari. En principi, el formulari, si recordem, era el lloc on es recollien les respostes dels participants, i a través de l'adreça URL aquest formulari és visible per a tothom. En aquest cas cal diferenciar, doncs, que el formulari a través de l'adreça web és visible per a tothom que conegui aquesta adreça, mentre que el que hem vist aquí és el compartir l'edició o el contingut de les fórmules amb més d'una persona, que no té res que veure amb el tema del formulari. Fins aquí aquest vídeo, fins al proper.